Passar del 6% de producció d'energia a partir de fonts renovables al 30% en 4 anys. Aquest és l'objectiu principal del Pla d'Inversions en Transició Energètica a Balears que avui els governs autonòmic i estatal han presentat a Palma. Un pla que està dotat amb 233 milions d'euros provenients del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència que canalitza els fons europeus. Es preveuen 6 programes d'actuació que inclouen projectes relacionats amb l'autoconsum, l'extracció de renovables, la mobilitat sostenible i el ciclo de l'aigua. Proyectos muy concretos que nos darán la posibilidad de tener ese salto cualitativo y cuantitativo absolutamente necesario. Baleares queremos ser vanguardia en términos de sostenibilidad ambiental y creo que entre todos y todas estoy convencida que lo conseguiremos. Una de las mejores herramientas de las que disponemos para combatir juntos no solamente el cambio climático, también la crisis de precios que estamos experimentando. Una propuesta que nos acerca a esa idea de islas 100% renovables. Unas islas que son escaparate ante el mundo, que cuentan con todos aquellos recursos que nos permiten plantear un progreso distinto. El pla preveu diversificar el teixit productiu creant 7.000 llocs de feina. Avui mateix el Ministeri ha obert a participació pública una manifestació d'interès de projectes innovadors en l'àmbit de l'energia pels quals es mobilitzaran 30 milions d'euros.